Benvinguts, xampones mans, l'últim programa de la temporada que avui dediquem a la salut mental. La salut mental s'ha convertit en una lacra de la societat actual. Se confirma que una de cada quatre persones té o tindrà algun problema de salut mental al llarg de la seva vida. El nostre ritme de vida, la falta d'una educació que ens ha deixat sense ferramentes per a gestionar les nostres emocions, fa que cada vegada més augmenten els problemes com l'ansietat o la depressió. Però més enllà, preocupa molt especialment l'augment de malalties de salut mental entre els més joves. Quasi la meitat dels joves espanyols d'entre 15 i 29 anys consideren que han tingut algun problema de salut mental segons dades del segon estudi juvenil de salut i benestar social de la FAD. Per a previndre l'aparició d'aquests problemes, es necessita canviar, reforçar l'autoestima i donar ferramentes de gestió d'emocions a xiquets i xiquetes des de ben menuts. I això és el que s'està fent a Gandia amb un programa organitzat pel Departament de Polítiques Saludables. Parlem amb la seva responsable. Per a parlar de salut mental, contem avui amb Antonella Suárez, que és formadora de gestió emocional. Antonella, bueno, no sé si hoy en día, bueno, ¿cuál es la situación en salud mental hoy en día? Quizás estamos en una era en la que sea uno de los principales problemas de salud. Pues sí, sobre todo la pandemia ha generado un antes y un después. Si bien es necesario en todo momento de la vida, ¿no? Pues el confinamiento ha, pues, dado este valor a la salud mental debido a las consecuencias donde la ansiedad, el estrés, sobre todo en niños tan pequeños, pues ha sobresaltado y ha crecido tanto. En adolescentes pues ha aumentado al casi 200% el intento de suicidio. Y claro, hay niños y niñas donde se han encontrado en casa que recién conocían emocionalmente a sus padres por compartir, por vivir encerrados en ese momento, y bueno, a partir de ahí pues se ha dado cuenta la sociedad en sí que es muy necesario la gestión emocional, que debemos aplicarla todo el tiempo, que en realidad son habilidades como el reconocer que tenemos hambre, pues comer, pues con el resto de las emociones pues pasa un poco lo mismo. Porque la salud mental hoy en día todavía sigue siendo un poco un tema tabú. Sí, sí, sobre todo poco a poco se va normalizando, ¿no? El hecho de voy a un psicólogo, estoy pidiendo ayuda, tengo un coach, voy a cursos donde me dan herramientas, ¿no? De saber, conocerme, que al fin y al cabo la gestión emocional es esto, ¿no? El autoconocimiento, el saber qué me pasa y desarrollar estas habilidades que todos y todas tenemos. Sin embargo, pues sí, sigue siendo algo tabú. Así que eso. Estamos intentando poco a poco de que desde pequeños empiecen a tener este autoconocimiento. Porque ¿cuáles son las consecuencias a largo plazo de no aprender a gestionar las emociones desde pequeños? Sí, bueno, ya yo creo que no tan a tan largo plazo, sino ya desde pequeños nos pasa a madres, profesores, ¿no? De un niño que es algo natural, las rabietas. ¿Qué hacemos con estas rabietas, no? Bueno, ya desde pequeñitos pueden utilizar estas habilidades que todas y todos tenemos para saber que es algo natural, reconocer, claro que sí, están formando, se están creciendo, sin embargo, hay herramientas que se pueden utilizar. Entonces, esto poco a poco le aumenta la autoestima, da habilidades, empatía hacia el resto de sus compañeros, compañeras en casa, reconocer, ¿no?, lo que está pasando. ¿Y esto evitaría, por ejemplo, en un futuro problemas de ansiedad o depresión? Sí, tanto de ansiedad, depresión como de drogadicción, de todo tipo, malos hábitos, ¿no? El autoconocernos, saber, es como todo al fin y al cabo en esta vida, de sabemos qué nos pasa, sabemos qué podemos hacer. Y bueno, con las emociones es un poco esto. Entonces sí, desde mi punto de vista, prevendría muchas situaciones. Hablamos de niños y adolescentes porque a través del Ayuntamiento de Gandía has hecho unos talleres, ¿no?, en los colegios para fomentar esto, para que se conozcan y aprendan a gestionar sus emociones. Sí, junto al Departamento de Salud del Ayuntamiento de Gandía pues he presentado unos talleres que son talleres de educación emocional a través de los cuentos. ¿Por qué a través de los cuentos? Porque, claro, se va adaptando su lenguaje a su comprensión y entonces empiezan a identificarse ellos, ¿no? Y hoy en día también, aprovechando que la literatura ha hecho como un boom, que no todo ha sido tan malo en esta pandemia,
pues los aplicamos. Entonces, yo trabajo una historia en la cual no la leo, porque esto también lo que hace es crear un hábito donde le siembra la semilla de qué pasa al fin y al cabo, ¿no? Yo lo interpreto, sin embargo, quiero leerlo. También trabajo codo a codo con la biblioteca por el hecho de que animo a los niños y a las niñas a que empiecen a tener este hábito. Y bueno, a partir de esa historia, pues que es muy buscada, trabajada, pues identifico ciertas emociones y qué podemos hacer con ellas. Lo importante es esto, que ellos sepan qué les está pasando, o identificar la emoción, ¿no? Y darle alguna solución. Así es. ¿Por qué? Porque esto genera una autoconfianza. Me siento segura. Sé que puedo estar enfadada, sé que puedo estar triste, llorar, vale. Sin embargo, no me puedo pasar enfadada todo el tiempo, ni llorar todo el tiempo, ni estar contenta todo el tiempo. ¿Qué puedo hacer con esto, no? Entonces, a través de las historias, pues genero herramientas que también se pueden aplicar en el aula. Y bueno, a raíz de ahí, claro, ellos empiezan a utilizar tanto ejercicios de respiración, también aplico el mindfulness y claro, ellos cuando empiezan a verse de que están resolviendo en sí una situación que se les genera, pues claro, su seguridad, autoestima, pues aumenta. Estáis viendo entonces buenos resultados, ¿no? Sí, mucho. De hecho, los talleres se han desarrollado en todo el curso, ha sido un taller por trimestre, desde los 3 años hasta cuarto de primaria, y sí, ahora me estoy encontrando con que las profesoras y el profesorado en general, pues sí, me ha dicho que han comenzado a utilizar todas estas herramientas y los niños y las niñas pues lo aplican directamente. Cuando se enfada, pues se alejan un poco y utilizan la técnica del globo que les he enseñado. También algo importante en la gestión, poder expresar, llegar a clase y decir, hoy estoy muy enfadado. Vale. Y ahí el profesorado tiene un recurso de qué puede hacer o de cómo, porque a nivel cognitivo está también de la mano, ¿no? Está demostrado que cognitivamente aumenta, el rendimiento escolar también aumenta. Y aparte de ahí, si el profesorado se ha interesado en estos talleres, incluso estás dándoles una formación a ellos también. Sí, sí, por eso nos encontramos ahora aquí en Zefire. A raíz de este proyecto, pues sí, los profesores y las profesoras pues han visto de que es necesario ir acompañando no solo lo académico, sino un acompañamiento emocional en el aula. Y sí, hemos comenzado ahora en abril, pues unas sesiones de herramientas emocionales en el aula. ¿En este caso en qué consisten? Pues un poco lo mismo, ¿no? El saber reconocer, más allá de los niños y las niñas, qué le pasa al profesor cuando esto ocurre y qué podemos hacer. Entonces, pues se basa eso, en unas sesiones donde se habla de disciplina positiva, de la gestión y de herramientas manuales y táctiles que se pueden tener en el aula para poder desarrollar un aula y una clase en armonía, que esto fomenta la concentración, el compañerismo, la empatía, sin agresividad, que esto también ha aumentado mucho en los últimos tiempos. Y bueno, poco a poco son esas pequeñas cosas que podemos ir fomentando día a día para que ellos y tanto los adultos como los niños y niñas pues tengamos acceso a ellas. Muy bien, y por último, Antonella, un consejo a los padres que también se encuentran este problema en casa. Bueno, yo he empezado mi formación a través de ser madre y creo que es muy enriquecedor porque tenemos que escuchar a los niños y niñas lo que nos dicen en casa. Sé que vivimos en un mundo de mucha prisa, de aquí para allá, escucharlo. Saber de que cuando alguien está enfadado, como nos pasa a nosotros, ¿no? Cuando alguien nos está enfadado, algo está pasando. Si alguien está triste, bien, que pidan ayuda. Hoy por hoy, pues sí, está poco a poco haciéndose empuje a esto, ¿no? Acercarse a diferentes centros donde podemos pedir herramientas y pedir ayuda, y que hacemos lo que podemos con las herramientas que tenemos, pero siempre se puede aprender un poquito más. Muchas gracias, Antonella, y enhorabuena por este proyecto que vemos que ya está dando resultado. Thank you.
este programa sobre la salud mental no podien deixar de costat a les persones que pateixen alguna malaltia de salut mental crònica. Per això contem amb nosaltres a Anna Peiró, que és psicòloga del SACEM, el Servei d'Atenció i Seguiment a les Persones amb Malalties Mentals. Anna, moltes gràcies per atendre's. Quin tipus de perfil és el que acudeix al SACEM? Les persones que acudeixen al SACEM són persones entre 18 i 65 anys, que pateixen algun tipus de malaltia mental greu i ven diagnòstic o persones que tenen sospita en el seu entorn i acudeixen per a que les acompanyem a aquest servei que tenim en salut mental de l'Hospital de Gandia. Aquestes malalties sorgeixen per algun tipus de predisposició genètica o n'hi ha hàbits i conductes que poden generar-les? Bueno, és una interacció de factors. Estan els factors biològics, que sí, n'hi ha una predisposició genètica, poden haver pues, altres factors d'estructura cerebral, pues, algun dany cerebral que puga causar-lo. Després estan els factors psicològics, que pues, com afronta la forma que tenen aquestes persones d'afrontar els conflictes o el tipus de personalitat que tingues. I després estan els factors socials, que són pues, els conflictes que hagin pogut haver en la seva vida, les coses externes que es poden haver sorgit, les dificultats. També el consum de drogues. El consum de drogues, bueno, això és punt i a part, però no es pot dir que cause la malaltia mental, però sí que és cert que la predisposen. Si tu ja tens un factor de risc dels que he anomenat abans, si a banda consumeixes drogues, pues faran que s'accelere tot això, no? Que efectivament que és que aquesta malaltia mental, que es desperte per dir d'alguna manera, i si aquesta malaltia mental ja la tens i consumeixes drogues, l'única cosa que pot passar és que vagi pitjor, que l'evolució siga molt pitjor i que, òbviament, pues, la recuperació siga pràcticament impossible. Quins són els serveis que oferiu en el SACEM? Bé, en el SACEM seguim una metodologia multidisciplinar perquè l'equip de professionals que formem SACEM són professionals de la psicologia, del treball social i de la integració social. Nosaltres el que fem primer és fer una avaluació de les necessitats que tenen les persones, perquè dins de la mateixa malaltia cada persona és completament diferent i té unes necessitats completament diferents. D'aquesta avaluació de necessitats traguem un pla d'intervenció personalitzat i consensuat amb la persona. La persona ha d'estar d'acord en aquest pla, si no, no serveix de res. I bueno, dins d'aquest pla pues, estan les àrees d'autocures, està l'àrea d'aspectes psicològics, d'orientació, de memòria, d'autocontrol, està l'àrea social, com es comuniquen aquestes persones. Tenim l'àrea també de formació i l'àrea laboral, si necessiten algun tipus de formació. Hi ha moltes d'elles que estan capacitades per a tindre una feina, però no són capaces d'anar a enfrontar-se a una entrevista, a veure com expliquen el que es passa, o en un moment donat que necessiten anar més vegades al metge que unes altres persones. I després està l'àrea familiar, que també treballem en les famílies. Sí, això volia preguntar-te, perquè respecte a les famílies moltes vegades es poden sentir un poquet desemparades, no? Així rebem també ajuda. Sí, el servei també ofereix aquesta atenció i aquesta orientació a les famílies a través de psicoeducació. Pues la psicoeducació tracta principalment d'explicar-los què és l'enfermetat, de què tracta, de quina forma poden ajudar realment a seus familiars. I també està aquest servei d'alleujament emocional que puguen traure, com es senten, si senten frustrats, perquè moltes vegades diuen és que ja ho hem intentat tot, ja no podem més. De fet, hi ha moltes persones que venen soles, venen sense família, sense un entorn social, perquè tot el seu entorn ja no podia més. No ha sabut o no ha pogut o no ha volgut ja fer-se càrrec més perquè no sabien com actuar. Doncs pues aquest servei també el té SACEM. En general, de quines malalties estem parlant? Estem parlant de totes les malalties mentals greus, però les que més tractem en SACEM, més de la meitat de persones que venen, són persones en diferents tipus d'esquizofrènies.
Bipolaritats també en tenim prou i trastorns límite de la personalitat també en tenim moltíssims. I més o menys quantes persones podeu atendre? Pues ara mateixa tenim 53 persones registrades que estem atenent en actiu ara mateixa i les seues famílies, clar. Una pregunteta, comentaves abans que la persona amb malaltia mental ha de voler, no? Què es pot fer en el cas de que una persona no es vulgui tractar? Quan una persona no es vol tractar, el primer que ens indica és que no té consciència de malaltia. I clar, ahí està molt difícil actuar. Però sí que tenim algo superimportant, que és el que estàvem parlant, la família, el seu entorn, les seues persones de confiança. Totes aquestes persones sí que poden actuar i sí que poden fer. Poden anar al seu metge d'atenció primària, poden acudir a serveis socials, explicar quina és la problemàtica que tenen en casa i això... A veure, l'ideal és que vagi a aquesta persona, no? Però si no va... El metge d'atenció primària pot fer la interconsulta a salut mental i des de salut mental ja seria el professional o la professional de psiquiatria qui indique com s'ha d'actuar en aquest cas en concret. A banda del professional o la professional de psiquiatria que ens atenga, des de SACEM sí que podem estar treballant ja en la família tota aquesta psicoeducació, aquesta forma d'enfrontar-se a la... al seu familiar, com si comunicar-se, com no comunicar-se, quines coses van a fer que vagi més en contra de que siguin conscients de que els passa alguna cosa, perquè clar, si tu el fiques en contra de la persona o li discutixes pues, que se'n veus o que no sé el que els passa, clar, per a aquesta persona és tan real el que està sentint, que és que no servís de res dir-los que aquestes veus no existeixen o ficar-te a discutir en ella si estan ahí aquestes veus o no. I per últim, volia preguntar, les persones pateixen encara estigma social? Sí, el pateixen. De fet, l'últim dia de la salut mental que van celebrar ens van centrar en l'estigma. Aquestes persones es senten violentes, però per els demés, vull dir, els demés creuen que són persones violentes. Elles no són més violentes que els demés. Sí que és cert que si no estan seguint un tractament, pues, n'hi ha més predisposició a que facin algun acte violent. Però violent no solen actuar en contra de... no solen violentar contra altres persones, solen ser més coses, pues, danys autolítics. Després, el sentir-se ningunejats, no sé com es diu en valencià, però pues això, anar acompanyada d'una altra persona a qualsevol servei, al banc o a qualsevol lloc que tinguin que atendre'l i que no els parlen directament. Parlen a la persona del costat, com si no entengueren absolutament res. No, és que no són menys intel·ligents ni tenen per què parlar-los com si no estigueren davant. Perquè aquestes eren les principals, bueno, el rebuig de la societat, continuem patint-lo. Menys que fa anys, però continuem patint-lo. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, enhorabona per aquest servei que crec que moltes persones de Gandia encara no coneixien. I si alguna persona que ens ha sentit diu crec que necessita anar o un familiar, què podem fer? Poden acudir a serveis socials del seu barri i preguntar per el servei. Molt bé, moltes gràcies. Abans d'acomiadar-nos, fem una ullada a l'agenda d'activitats. Concurs de cartells Gandia lliure de fum de tabac. Fins així l'últim programa de la segona temporada de Bones Mans. Esperem que els hagi agradat i moltes gràcies per acompanyar-nos.